Hola, benvinguts una altra vegada. Tenim amb nosaltres el director d'Ignasi M, Ventura Pons. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Aquesta pel·lícula es basa en el testimoni d'un personatge que parla amb total sinceritat davant de la càmera. Va ser molt difícil obtenir aquesta sinceritat? No, al revés. Gràcies a que l'Ignasi és d'aquesta manera, no? Que parla tant i parla d'una manera tan extraordinària i no únicament l'Ignasi, sinó tot el món de l'Ignasi, va ser possible la pel·lícula. Fa 30 anys que conec l'Ignasi i de sobte un dia penso, carai, amb l'Ignasi hi ha una bona història. Jo estava al cinema veient una pel·lícula americana que m'havien dit que era molt bona. La història era bona, però al cap de mitja hora havia desconnectat, que el vaig trobar molt tonta. I de sobte vaig dir, ostres, l'Ignasi. El vaig telefonar, vam anar a dinar, li vaig dir, vull fer una pel·lícula sobre tu, no es va quedar... Diu que es va passar tota la tarda per la Rambla caminant, que no s'ho creia, no? I l'endemà em presento a casa seva i amb el meu mòbil vaig gravar una conversa de 2 hores. Aleshores me'n vaig anar a casa, ho vaig transcriure a l'ordinador per buscar l'estructura de la pel·lícula, perquè ja no sóc d'aquests que roden i tot se soluciona de muntatge, no? Jo necessito saber com començo, com acabo, com introdueixo els temes, quin ordre de tenir, etc. Jo preparo igual un documental com una ficció. Tot està molt preparat. Jo trobo que en cinema la millor improvisació és la preparació. I en un documental també. I, de fet, ha tingut un recorregut internacional impressionant, aquesta pel·lícula. Sí. S'esperava aquest recorregut? No, però com que la veritat, si és de veritat, viatja molt bé, si tens una mica de sort, i si no et quedes a casa, que hi ha molta competència. Hi ha molta competència al món, però la veritat de la història de l'Ignasi, tan polièdrica, que a través d'ell fas com una mena de retrat de la societat contemporània, no? Perquè es toquen tants temes i tots tan interessants i tots amb tanta veritat, no? Fa que al Japó, a Sud-amèrica, a Nord-amèrica, a Suècia, on sigui, no sé, molts llocs del món, l'entenguin. I si va l'Ignasi a presentar-la, que he anat a molts continents, ell hi ha anat més que jo, que no he pogut, encara més, perquè es crea una empatia entre ell i el públic. Després, entre el públic que, de sobte, durant una hora i mitja, un personatge que no sabien qui era, jo sí que feia 30 anys que el coneixia i sabia que hi havia la veritat, no? És un moment fantàstic. Perquè, de fet, és gairebé una història de resistència o de lluita contra l'adversitat, no? És la història d'un creador en temps de crisi. Estem en una època que ens han robat la cartera, però no ens han robat les il·lusions per fer les coses. Aquesta és una pel·lícula de resistència. L'Ignasi és un personatge molt peculiar perquè és un gran creador en uns moments que travessa una crisi enorme a molts nivells. Però té una cosa fantàstica, l'Ignasi, que és el sentit de l'humor. I l'humor és una arma meravellosa. Amb un humor arribes a la gent. Quan ell comença allò amb totes les pastilles que es pren cada dia, que és seropositiu, ja es fot el públic a la butxaca. Per cert, l'única seqüència que hem rodat 2 vegades perquè vaig dir, escolta, que aquí comencem la pel·lícula per aquí i aquí ens els hem de posar a la butxaca. No? Perquè havíem rodat d'una manera que ja estava massa seriós. Dic, no, això com si fos una pel·lícula de Woody Allen. I estàvem fent un documental, però ja hi ha, diguem-ne, la mirada meva de com crec que l'Ignasi ha d'arribar a la gent i com estructuro la línia de creativitat enorme que té aquesta família, que arrenca els pares, passa per ell i passa als seus fills. Però de sobte descobrim que és una persona homosexual i que té la sida i que a l'empresa se li han anat a fer punyetes d'aquest gran museïsta que és perquè s'ha cregut les vaques grasses, com molta gent, no? És que és un retrat. I aleshores anem traduint l'exdona que va amb cadira de rodes, els fills. Passo primer pel petit, després pel gran, que diu unes frases més meravelloses de la pel·lícula, no? El tema del desig de la paternitat amb un home homosexual
no? Que és un tema tant del dia. Vull dir, ell, i ara hi ha les adopcions i els casaments i tot plegat, però ell ja el practicava, ja ho ha practicat fa 30 anys, no? És que és un tio molt modern, l'Ignasi. I, de fet, aquesta manera d'explicar la seva realitat i aquesta lluita en contra de l'adversitat, amb aquest sentit de l'humor, potser és la gran aportació del documental. Sí, perquè és una pel·lícula, a més, és una pel·lícula contra la por. La pel·lícula acaba dient la gent viu amb moltes pors, però hi ha moltes maneres de dir-les. I que jo crec que està fent molt bé a molta gent. Si no, vull dir, les associacions de lluita contra la sida de Los Angeles i de Londres ens han demanat de fer premiers amb la pel·lícula perquè ajudarà, però no és únicament aquest tema, és molt global, Ignasi. Jo penso que... Bé, jo no m'imaginava que realment aquesta pel·lícula tingués aquest impacte a tot arreu. És fantàstic. Doncs moltes gràcies per ser aquí al plató de Sense Ficció, Ventura Pons. Gràcies a vosaltres. I a vostè l'esperem la setmana que ve, com sempre, Sense Ficció.